Una de les primeres reivindicacions de l'Associació de Veïns de Sant Martí de Provençals va ser la d'aconseguir unes condicions d'higiene, salubritat i educació dignes per als barris de barraques que hi havia a la zona, el principal, la Perona, on van arribar a viure-hi unes 5.000 persones. Després van arribar les lluites veïnals per cobrir la Gran Via que dividia el barri en dos o les manifestacions reclamant l'arribada del metro. Durant 40 anys i fins l'any 97, Sant Martí de Provençals va ser un barri amb un transport públic deficient. Aquesta lluita per millorar les condicions de vida al barri han donat els seus fruits. S'han reconegut amb el lliurament de la medalla d'or al mèrit cívic. Xavier Trias ha destacat l'esforç dels veïns per 40 anys de lluita. Gràcies a la unió dels seus veïns i veïnes, al treball conjunt, a la lluita, a la col·laboració amb les administracions, avui Sant Martí a Provençals és el màxim exponent de la gran transformació que ha tingut aquesta ciutat. Nos ha permitido alcanzar logros tan importantes que ha situado a nuestro barrio en las últimas décadas a un nivel superior en la ciudad de Barcelona. Nadie nos ha regalado nada. En la mateixa línia, el regidor del districte, Eduard Freixedes, ha destacat el caràcter combatiu i alhora dialogant de la seva gent. Una associació que ha sabut defensar els seus interessos i les seves causes, independentment de qui tenien al davant, perquè estaven convençuts de la justícia, de les reivindicacions que feien, però que també sabien quan s'havien de sentar a negociar. I això és el que explica que de la cobertura de la Gran Via vam passar a la semicobertura de la Gran Via. Però encara hi ha molta feina per fer. El president de l'Associació de Veïns ha posat deures a l'alcalde i li ha demanat que s'acceleri el procés per construir un centre de gent gran i una biblioteca al solar de la caserna.